Cardedeu va registrar durant el període de 2010 un nombre de contractes notablement inferior al 2009. El descens és gairebé del 8%. Aquesta dada es fa més preocupant si ens fixem en el descens que han experimentat els contractes i els diferenciem en dos grans grups, els temporals i els fixes. Els primers només pateixen una baixada propera al 3%, mentre que els fixes cauen gairebé un 30%. En percentatges absoluts, els contractes fixes només representen ara 15 de cada 100. El 85% restant són temporals. També cal remarcar que durant l'any passat, gràcies a la gestió de les ofertes de la borsa de treball, 99 persones empadronades a Cardedeu van trobar feina al poble. En total, en aquest període es van inscriure a aquest servei un total de 412 persones. Pel que fa a l'ocupació creada, el segon semestre va ser més positiu que el primer, sent el sector de la construcció l'únic dels més importants que segueix clarament en decadència. En general, dels quatre sectors econòmics més importants, es registra un augment de l'11,5% dels contractes del segon semestre respecte del primer. Si comparem aquestes dades amb altres de poblacions properes, veiem com Cardedeu es troba en aquest aspecte per sota de Llinars o la Garriga. En canvi, es troba clarament per sobre de la Roca del Vallès. Finalment, és també destacable que Cardedeu, amb 16.500 habitants, ha registrat en aquests sectors el mateix nombre de contractes que Llinars, que no arriba als 8.000 habitants. Fa uns dies es va posar en funcionament un punt d'autoservei que ajudarà a realitzar tràmits per trobar feina a tota aquella gent que no pugui fer-ho per internet i des de casa. Aquesta màquina, que està a disposició dels usuaris de Sant Corneli, ja és present a molts altres pobles de Catalunya i pretén establir una xarxa d'oferta i demanda de feina. El seu funcionament és força senzill, però també es pot demanar ajuda per fer-lo servir. El personal de Sant Corneli, del Club de Feina, està fent unes sessions també grupals de formació per intentar que els usuaris siguin cada vegada més autònoms. De fet, és un menú molt intuïtiu i hi ha usuaris que, sense passar per aquesta xerrada prèvia, ho fan autònomament. Encara que ja s'han registrat problemes d'actualització d'algunes dades, la valoració que es fa des de l'Ajuntament dels primers dies de funcionament és positiva. Fins ara, la impressió que tenim dels usuaris és molt bona. El feedback que tenim de la gent que ho ha fet servir, estan contents. Però aquest punt d'autoservei no té la única funció d'ajudar a trobar feina aturats, sinó que també va destinada a aquell públic que vulgui canviar de treball. Soldadors, monitores...